Jo vaig néixer el 13 de febrer. El 13? Sí. Tu també? Però de desembre. Jo soc llicenciat en Economia. Jo soc llicenciada en periodisme. Jo soc profe d'Economia. I jo soc periodista. Tinc un fill que es diu Pau. Bueno, pues este Roma és el meu fill. Esta és Juna i la veritat és que ens té portat del cor. Diria la sonrisa brusca de San Pedro. Jo fa poc me vaig llegir Memòria d'uns ulls pintats, de Lluís Llach, te'l recomano. Un menjar seria qualsevol arròs, però sobretot els pimentons farcits, que fa ma mare i estan ideals. A mi m'agraden molt les carxofes. Un passatemps, pues, eixir en Roma a la muntanya. A mi m'agrada molt eixir a caminar i veure un poc de verd, això ja me relaxa. Ai, el dia que va néixer el meu fill, és que clar, és un moment molt especial, és que és irrepetible. El naixement del meu nebot. El meu cas és Pere Guardiola. Jo diria Sandra Sabatés. Me pareix molt interessant. Havia de passar? Havia de passar en la nostra, no? Havia de passar.